Canilloba eren molt rics que es van passar a l'altra banda. I mon pare, en tots els amigatjos que tenia, volien anar a missa, a tombar la iglesia, i ma abuela, que era tan beata, ai, Pep, per l'amor de Déu. Ma mare tota afrontar, obrir la porta de la iglesia en maderes i això, perquè estava tancat. Bueno, gamberrades d'aixes que feien entonces, després de la guerra. Perquè mon pare era molt bona persona, però en els capellans i tot això no feia mai lliga. Encara que nosaltres no mos ha dit mai que no anem a missa. Després, quan jo era ja més majoreta, que vivíem en Alcoi, pues jo anava a missa amb ma abuela i anàvem a missa. Mon pare veia un capellà per una cera i se n'anava a l'altra cera. Però com veien que era tan treballadoret i tan bona persona, mon pare, però el capellà veia mon pare i li feia, senyor Pepe, bon dia. I mon pare deia, recolliu-lo, el capellà este. I li tocava dir, pues bon dia. Ara, després, quan va passar la guerra, tots aquests que volien tombar la iglesia, tots aquests els van fer milionaris, que jo no sé què van fer, si és que es van amagar diners o el que fora. Jo mateixa era una xicona, com tenia bona entonació neta, totes les beates, matxutxes, totes volien que anar en companyia d'elles a cantar missa. Jo no anava a missa, però en la qüestió de cantar i de passar-m'ho bé, doncs anava. I em posava baix del púlpit a veure si el capellà portava pantalons. No era beateta, però de missa no eixia.